necessita un canvi. És un clam que tenen la majoria de barcelonins. Nosaltres farem possible aquest canvi. Farem aquest canvi per aconseguir que la ciutat funcioni, que sigui neta, que sigui cívica, que sigui segura, ordenada i verda. I una Barcelona que se senti orgullosa de si mateixa, que guanya l'autoestima que ha perdut. Hem perdut l'autoestima, l'hem de guanyar de totes totes, i hem de fer que aquesta ciutat es projecti al món com una de les millors ciutats per treballar i per viure. Una Barcelona que generi activitat econòmica, que generi llocs de treball de qualitat, perquè això és la garantia d'una ciutat més justa. El 28 de maig comença una nova etapa d'orgull de la ciutat de Barcelona, que anirà endavant i tornarà a ser una ciutat estimada per tothom. Thank you.